Circular en bicicleta per Barcelona és una pràctica cada vegada més habitual entre els ciutadans. No és estranyar, doncs, que es busquin solucions tecnològiques que millorin aspectes com la senyalització lumínica del ciclista i del seu vehicle, sobretot per circular quan és fosc. Aquí tenim una bicicleta urbana a la que hi hem afegit diferents solucions tecnològiques. Aquesta primera que veiem és una proposta de llum flexible que el que ens permet és donar més visibilitat a la bicicleta cap quan es fa fosc. Unes alforges amb dues plaques fotovoltaiques instal·lades permeten donar un plus d'autonomia al vehicle i poder carregar alhora el mòbil mentre es pedaleja. I un sistema d'intermitència i llum de fre situat a la motxilla avisa dels moviments. Són exemples de tecnologia wearable que busca integrar plenament els dispositius mòbils amb les persones. La possibilitat de que el teu cos acabi sent una interfície, un perifèric d'algun de les aplicacions del teu mòbil, està clar que donarà resposta a diferents necessitats a nivell de salut, a nivell d'oci, a nivell de comunicació amb xarxes socials, etc. Un altre exemple és aquesta de suadora, en la que surt sobreimpressionat un missatge prèviament escrit des del mòbil. Aquests prototips es poden veure exposats al Mobile World Center fins al 30 de setembre.